Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El doctor Josep Baselga dirigirà l'Hospital Memorial de Nova York, considerat el millor centre oncològic del món. L'Hospital Memorial Sloan Kettering de Nova York, considerat el millor centre del món en la investigació sobre el càncer, ha fitxat l'oncòleg català Josep Baselga per dirigir-lo, tot i que l'investigador mantindrà el seu vincle amb l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron, del qual és director científic. Al Memorial Sloan Kettering, Baselga assumirà a partir de l'1 de gener el càrrec, equivalent al de director mèdic als hospitals catalans, tot i que amb competències més àmplies. L'investigador català liderarà un equip de més de 800 metges que atenen a 123.000 pacients cada any i gestionarà un pressupost de 2.600 milions de dòlars anuals. Baselga, que el 2 d'octubre va rebre la medalla Josep Trueta al Mèrit Sanitari, que atorga el govern català, ha tingut un paper clau en el desenvolupament de fàrmacs que han millorat el tractament de diversos tipus de càncer, especialment el de mama.